Hola, bona nit. Aquesta nit volíem gravar un atac que no el teníem en els arxius de Ioli i, una execució d'un Sexy Dragons, un Queen Walk, i, veurem una mica amb aquesta aldea està bastant clar que podia sortir bé, i això normalment quan estan aèries 3 juntes és un atac molt fiable, i ho hem intentat, no? Amb una comunicació petita, la reina ens ha pogut entrar en aquesta zona d'aquí i ha sigut bastant fàcil d'execució. Llavors, quan hi és una aldea així, és un atac bastant complex. A més, és la quarta vegada que faig un Sexy Dragons i he fet de 4 a 3 plens amb desafios normals, i realment crec que és bastant interessant que puguem fer-ho servir a moltes guards. I més amb aquestes, està últimament està molt de moda ficar 4 aèries a una mateixa banda, doncs moltes vegades podríem fer-lo. Hem començat com que era un magatzem i era important seccionar aquí davant, hem ficat 2 mags allà, i una vegada tenim el tall allà fet, que no se'ns vagi la reina per si de cas, comencem el Queen Walk el més ràpid possible, perquè al final el temps és una de les facetes importants per l'atac. Com veus, ens anem aproximant a l'àrea que volíem. Quan ens aproximem i hi ha el canó es fixa amb nosaltres, tenim 2 canons donant, una ràbia per assegurar els rompes i entrem al departament que volem. Ja tenim la reina en posició. Aquí, com que era bastant de risc, tot i tenir espades, reina, valquis, tot el castell i tot donant, el millor ha sigut l'habilitat i després el verí, perquè em semblava que m'estaven, en un moment donat em podia haver fos de seguida. Llavors, tiro el rei una mica ja per netejar aquesta zona d'aquí, intento entrar el rei per si de cas la reina no em fa alguna locura, però els rompes no han funcionat. Tot això, la reina fa el que havia de fer i mata l'aèria que tenia aquesta allà en aquella banda. I ja comencem. Una vegada veieu que ja ens queden una sola aèria, heu vist que hem de començar el més ràpid que podem al fly, amb els dracs i 6 globus o una part de globus. Mags segueixen netejant, el rei també segueix tanquejant, tenim un gos al castell que utilitzem per l'aèria, per protegir la zona de l'aèria, i és que a sobre tenim l'aèria bastant ràpid d'accés de dracs. La reina va aguantant tranquil·lament aquí, i només veiem un complex aquí de Tesles que ens sorprèn una mica i és bastant dur, i el que hem de fer al final és, en lloc d'aguantar la ràbia de la reina, al final haurem de ficar la ràbia en aquesta zona perquè estava sent massa dura i la usem. I bé, la reina tot i així estava bastant ben aguantada i ha anat justet de temps, però realment amb la reina aguantant bé i encara hi havia dels 5, 4 dracs. És un bon recurs amb aquestes aldees, com aquesta que ens ha tocat. Res, fins una altra.